Bona tarda. Compareixo en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya per comentar alguns aspectes de l'actualitat política que ens semblen especialment rellevants, pocs però importants. Abans, però, deixin-me dir que venim amb la satisfacció de deixar enrere un cap de setmana especialment intens per nosaltres, els que hem participat en la convenció del Partit Popular a Sevilla, que, com saben, ha estat un gran èxit de continguts, de presència i de projecció cap al futur, de consolidació d'una oferta política d'un partit que té en aquests moments una gran presència en els governs de tota Espanya i que aspira legítimament a governar en el futur per aportar solucions als principals problemes que pateixen en aquests moments els ciutadans de totes les comunitats autònomes espanyoles. I amb aquesta il·lusió que arribem els que hem participat en la Convenció de Sevilla, també els hi he de dir que ens han sorprès les primeres reaccions que hem conegut d'alguns partits polítics, en especial dels dirigents de Convergència i Unió, que declaraven i explicaven que sabien que es convertirien davant d'aquesta empenta i d'aquesta força que el Partit Popular demostra, que es convertirien en l'únic antídot contra una majoria forta del Partit Popular. Jo voldria recordar, perquè sembla ser que per part dels dirigents de Convergència i Unió, quan es parla de que si un govern fort del Partit Popular podria ser dolent per Catalunya, i s'insisteix en els beneficis que va suposar aquells anys, des de la victòria del 1996, aquells anys d'aquells acords en els que el Partit Popular tenia una majoria condicionada per Convergència i Unió, s'oblida expressament, jo penso, s'oblida expressament, o s'intenta generar una certa amnèsia col·lectiva quan s'oblida el que va passar a Catalunya entre els anys 2000 i 2004. Des de l'any 2000, quan el govern del Partit Popular va tenir una majoria absoluta, una majoria per tant forta al govern d'Espanya, i fins a l'any 2004, tots els beneficis que això va suposar per Catalunya i tota l'empenta que Catalunya va rebre durant aquella època, és a dir, tant és en matèria de traspassos de competències com inversions, infraestructures, el mateix model de finançament pactat el 2001, que es va posar en marxa el 2002, etc. Són l'ampliació del port, de l'aeroport, tantes coses positives que van passar a Catalunya gràcies a un govern fort del Partit Popular a Espanya entre els anys 2000 i 2004, en els que la influència de Convergència i Unió no era necessària perquè el Partit Popular tingués clar que havia de fer el que va fer per millorar les condicions de vida dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Per tant, més que presumir de ser l'antídot contra una majoria forta del Partit Popular, que va ser quelcom positiu, jo diria que en aquests moments el que és realment Convergència i Unió és la unitat de rescat del Rodríguez Zapatero, que cada vegada que està a punt de caure corre a rescatar-lo, a ajudar-lo al salvament de Rodríguez Zapatero perquè pugui continuar governant a Espanya molt i molt temps. És a dir, és evident que Convergència i Unió prefereix un govern feble de Rodríguez Zapatero que no pas un govern fort de Mariano Rajoy. En tot cas, és la seva responsabilitat, òbviament, de fer aquest tipus de pronunciaments, però el que sí que voldríem és que no s'intenti manipular l'opinió pública fent-li creure coses que no són, i per aquest motiu m'ha semblat oportú començar recordant els beneficis que va suposar per Catalunya un govern fort del Partit Popular entre els anys 2000 i 2004. Avui el govern, novament, ja és una tònica d'aquest govern, és la quarta reunió del govern després de les eleccions, ha comparegut per no explicar cap decisió important que tingui a veure amb allò que per nosaltres és la principal prioritat, que és sortir de la crisi econòmica i crear ocupació, cap proposta nova, cap acció, cap decisió, cap programa que ens permeti veure un camí clar cap a la sortida de la crisi i cap a la creació d'ocupació, la qual cosa lamentem, això sí, més nomenaments i alguns anuncis que no deixen de sorprendre. El primer és que se'ns anunciï ja que es presentarà immediatament el pla de viabilitat financera, el de reequilibri financer, a Madrid, per tal que el Ministeri d'Economia el pugui examinar
i que després el Consell de Política Fiscal i Financera es pugui pronunciar al respecte, que de fet és necessari fer-ho, i que es faci sense tan sols haver obert el més mínim torn d'opinió o de conversa o de coneixement a la resta de grups parlamentaris. Tots vostès recordaran que en la nostra darrera compareixença vàrem explicar el contingut de la proposició de llei que hem presentat en el registre de llei catalana d'equilibri pressupostari, d'estabilitat pressupostària, i en aquesta llei, precisament, que proposem en el govern, nosaltres, hi ha una part important on demanem precisament que quan el govern presenta el seu pla de reequilibri financer per tal d'estabilitzar les finances de Catalunya, ho faci passant prèviament pel control del Parlament de Catalunya, que el puguem veure, que el puguem conèixer, que el puguem opinar i que no passi com ha passat fins ara, on tots vostès recordaran el darrer pla econòmic, financer, de reequilibri de la Comunitat Autònoma de Catalunya, presentat pel govern fa un any i que ha quedat en paper mullat, ja no serveix per res. Jo el tinc perquè el vaig demanar personalment, tampoc es va presentar en aquesta cambra, no es va venir a presentar en el Parlament de Catalunya i creiem que seria una mesura de transparència, de participació i d'eficàcia poder aquest tipus de mesures poder-les conèixer abans i poder-les debatre també aquí en el Parlament, cosa que nosaltres demanem. D'altra banda, també deixi'm comentar dos aspectes que em sembla importants. El primer, en relació a aquesta ampliació de crèdit que el govern ha anunciat avui en relació a la companyia aèria Spanair, de 10,5 milions d'euros. Nosaltres el que li demanem al govern en aquests moments, a partir del coneixement de l'anunci d'aquesta mesura important, estem parlant de diners que gestiona l'Institut Català de Finances, que surten dels impostos de tots els catalans i que evidentment s'han de fer amb operacions que tinguin o una solvència econòmica demostrada o un interès des del punt de vista estratègic de Catalunya clar. Nosaltres esperem i desitgem i demanem al govern que la nova etapa es caracteritzi per un exercici de transparència que no vam tenir en l'etapa del govern tripartit pel que fa precisament a la situació econòmica i financera d'Spanair, als seus plans de desenvolupament, a la seva viabilitat futura i el per què en determinats moments es fan aquest tipus d'injeccions econòmiques, quina solvència tenen i quins resultats, quin balanç es fa dels primers exercicis de la companyia i de com això es va solucionant o es va superant en el futur. Demanem, per tant, un exercici de transparència. Creiem que és el nostre dret com a grups parlamentaris i representants del poble de Catalunya conèixer quina és la situació d'aquesta companyia amb una participació pública tan important que en el cas de la Generalitat està per sobre del 26% i que en el que significa aportacions de caràcter públic es situa pràcticament per sobre del 40%. Per tant, no estem parlant d'una empresa pública, estem parlant d'una empresa privada, però quina participació o quina part de capital públic és molt notòria, molt important i ens sembla que hauria d'haver-hi una informació molt més clara, molt més transparent en relació, repeteixo, a la seva situació econòmica, patrimonial i financera actual i quins plans de viabilitat de futur hi ha, quin rendiment se n'espera i, per tant, quin retorn, quina capacitat de retorn d'aquests fons públics en podem esperar. I, per acabar, en relació a la situació de Rodalies, dues coses. Aquest conflicte que afecta en aquests moments a tantíssimes persones, més de 90.000 persones afectades, certament ens sembla necessari que el govern de la Generalitat, en l'exercici de les seves competències en matèria de relacions laborals, ens seria necessari que intervingui, que faci de mediador, que faci les seves funcions entre les parts, ja hauria d'haver-ho fet, que ho faci quan anunciï que ho farà ens sembla oportú i que ho faci amb la major diligència possible. Però al mateix temps també penso que és un bon moment per posar de relleu una mica la comèdia que es va fer en el seu moment a l'hora d'explicar amb bombo i plateret el significat d'aquest traspàs de competències, que en definitiva en el seu moment no era més que un exercici de voler presumir de posar-se en el saldo de les competències transferides una competència important, quan nosaltres ja anunciàvem en aquell moment que de la manera com s'estava fent
realment en el fons no hi havia una autèntica traspàs de competències i no hi havia una garantia de gestió d'aquestes competències, però les competències estan transferides i el que no es pot fer en aquests moments és afirmacions com les que hem escoltat avui per part del govern de que, en fi, que es demanen excuses i tal, però que no es pot fer res més i que per tant hem d'esperar que Renfe actuï millor perquè Renfe no fa prou bé. El titular de la competència és la Generalitat de Catalunya, no es poden donar excuses de mal pagador, el responsable per tant de que l'operadora gestioni correctament aquesta competència és de la Generalitat de Catalunya i el govern ens sembla que ha de ser més seriós i ha d'assumir les seves responsabilitats, fer la feina bé i no limitar-se a dir que Renfe ha de fer les coses millor, sinó també entendre i acceptar que és el propi govern també qui ha de fer les coses millor. Aquestes són les qüestions que els volia comentar i, òbviament, quedo a la seva disposició si volen fer alguna pregunta o observació. Quina és la posició de vostès respecte a la nova reestructuració de les caixes i la posició que ha manifestat el govern de la Generalitat? Nosaltres estem, com sempre, no hem canviat la posició i la coneixen. Estem a favor d'un sistema financer que sigui sòlid, que sigui solvent, que garanteixi la viabilitat de les entitats financeres, l'accés al crèdit de les petites, mitjanes empreses i famílies i, evidentment, la garantia dels dipòsits dels clients. Per tant, nosaltres estem a favor de millorar l'eficàcia del sistema i l'única cosa que sí que estem també dient, i reitero, és que no estaríem d'acord, diguéssim, amb que desapareixin com a tals entitats. Però, evidentment, tot el que siguin operacions de fusió o de reestructuració que aportin millora de l'eficàcia al sistema financer en el seu conjunt, siguin quines siguin les entitats que hi participen, nosaltres des del primer moment hi hem estat d'acord i continuem estant-hi d'acord, sempre que, evidentment, es facin amb garanties de legalitat i no suposi la desaparició de les accions de caràcter fundacional de les caixes d'estalvi i la proximitat als territoris fundacionals, que són en aquest cas els que van donar origen a les caixes a Catalunya i al model propi de caixes català. Li demanava també de la posició que ha manifestat el govern català avui respecte a les mesures de la ministra Salgado. Bé, nosaltres, repeteixo, mantenim aquesta posició que li acabo d'explicar. No entro a valorar en aquests moments cap altra qüestió i el que fem és garantir, o sigui, expressar la nostra voluntat que es garanteixi l'eficàcia del sistema financer. Per tant, no entro a fer cap més valoració al respecte. Digui. Sí, jo li volia preguntar, ahir vaig assistir a una roda de premsa del senyor Duran i clar, ell deia que quan el PP, perquè en aquella època em sembla que vostè estava a Unió, el PP va necessitar els vots de Convergència i Unió arran del Pacte del Majestic, llavors no criticaven la immersió lingüística. Per què llavors no i ara sí? Pot tornar a explicar una mica la pregunta? Perquè sembla que hi ha una contradicció interna en la pròpia manifestació del senyor Duran. Si m'ho pot explicar una mica més. No, és a dir, ell feia... Quina és la manifestació de quin és el canvi d'opinió, diguéssim, de... Ell feia la reflexió que quan el PP va necessitar els vots de Convergència i Unió als anys 90 per fer president el senyor Aznar, no va haver-hi cap crítica a la immersió lingüística, al contrari, el senyor Aznar es vantava de parlar català en la intimitat, com segur que recorda. Jo crec que no hi ha cap contradicció aquí. És a dir, el Partit Popular ha mantingut sempre la mateixa posició en aquesta matèria. El Partit Popular el que està manifestant i ha manifestat sempre és la necessitat que s'entengui que hi ha dues llengües cooficials a Catalunya. I aquesta posició és la mateixa avui i era la mateixa llavors. El Partit Popular no s'ha manifestat en contra de l'existència de la llengua catalana, que és llengua pròpia de Catalunya, com a llengua vehicular. El que fa el Partit Popular és coincidir, en aquest cas, a més, amb les sentències del Tribunal Superior, en el que s'estableix un fet que el Partit Popular ve defensant des de sempre, i és que el català i el castellà són dues llengües cooficials a Catalunya i que, per tant, no es tracta d'estar en contra de la immersió lingüística en català, sinó de la immersió lingüística en una sola llengua i que aquesta immersió s'ha de produir en les dues llengües que són cooficials en el territori de Catalunya, que són el català, llengua pròpia, motiu pel qual és llengua cooficial, amb el castellà, que també ha de ser tinguda en compte com a llengua vehicular a Catalunya. I no hi ha cap canvi de posició. El que hi ha és una coherència total des del començament fins ara.
Senyor Millo, vostè per això el Partit Popular sempre s'ha vantat de no canviar res que allò funcioni. I a la vista dels resultats de la immersió lingüística, resultats escolars dels nanos a Catalunya, resulta que els seus nivells de castellà són superiors als de la resta de l'Estat. Per tant, per què consideren que aquest sistema exclou i no és positiu per l'escolarització de Catalunya? Bé, em sembla que està molt clarament explicat en les pròpies sentències amb les quals coincidim. És a dir, aquí hi ha un doble objectiu i el que es vol és garantir el doble objectiu. Hi ha un objectiu que és que els alumnes acabin la seva formació amb el domini de les dues llengües cooficials, el català i el castellà. D'altra banda, hi ha un segon objectiu que és garantir els drets que tenen els ciutadans a Catalunya de poder utilitzar les dues llengües amb igualtat de condicions. I d'aquí que es demani l'aplicació de les sentències que donen raó precisament al posicionament que ha tingut el Partit Popular en aquesta matèria. És a dir, en primer lloc, màxim respecte a la utilització del català com a llengua vehicular a l'escola, però necessitat que es tingui també en l'escola el castellà, llengua cooficial a Catalunya, com a llengua vehicular. Per tant, és una manera de respondre al doble objectiu, l'aprenentatge de les dues llengües cooficials amb igualtat de condicions i el respecte als drets que tenen tots els ciutadans de Catalunya, siguin catalanoparlants o siguin castellanoparlants, en poder rebre l'educació amb les dues llengües, que són, repeteixo, cooficials a Catalunya. Aquí vaig, dues qüestions. La primera és sobre, hi ha en marxa, sembla, una iniciativa per crear una ponència conjunta per fer una llei de transparència al Parlament. Volia saber si s'han posat en contacte amb vostès, em sap que és el grup d'Esquerra, o almenys un dels que la promovia, si tenen intenció d'afegir-s'hi, i després quina valoració en fan de que el govern hagi dit en boca de la seva vicepresidenta que no pensen aplicar, no pensen desplegar la llei de vegueries, a la qual, si no recordo malament, vostès van votar en contra. Sí. En relació a la primera, efectivament, la primera apreciació, diguéssim, doncs, no deixa de sorprendre que qui ara comença la legislatura exigint amb presses i d'avui per demà que signem tots una ponència conjunta per fer una llei de transparència, siguin aquells que durant 7 anys no han tingut cap interès en avançar d'una manera notòria en l'àmbit de la transparència, oi? Això no deixa de sorprendre, és a dir, que l'endemà de perdre el govern, la primera preocupació de qui ha estat governant durant 7 anys, no caracteritzant-se especialment per l'excessiva transparència, la primera iniciativa que presentin és aquesta. Dit això, nosaltres ens hem posicionat sempre a favor de la millora de la transparència i per tant ja els hi hem comunicat a Esquerra Republicana que estem absolutament disposats a entrar en aquest debat. Altra cosa és si el contingut concret de la llei que ells plantegen és el mateix contingut que nosaltres plantejarem o si fins i tot nosaltres podríem anar encara més lluny del que ells puguin plantejar. En tot cas, la iniciativa no és una iniciativa tancada, suposo que vostès han vist el document, no hi ha un document articulat, no hi ha una proposta de llei articulada, hi ha una iniciativa de que conjuntament, per tant no a través d'un sol grup parlamentari que proposa un text, sinó que entre tots els grups parlamentaris s'estableixi una ponència conjunta on cada grup aporti a la ponència la seva proposta de document i a partir d'aquí es treballi sobre un projecte, una proposició de llei de transparència. Nosaltres, òbviament, estem en aquesta línia, ho hem defensat, ho hem estat defensant en el nostre programa electoral i, per tant, la presència del Partit Popular de Catalunya, si és que hi ha el consens de tota la resta de grups, òbviament que hi serà. I en segon lloc, com vostè es pot imaginar, nosaltres hem valorat satisfactòriament el fet que el govern hagi dit que queda aparcada la llei de vegueries, amb la qual, com vostès saben, doncs no hi estàvem gens d'acord, tot i que tinc els meus dubtes de que els motius pels quals el govern deixa aparcada la llei de vegueries siguin els mateixos pels quals, diguéssim, nosaltres en el seu moment ja ens vam posicionar en contra, atès que nosaltres el que no volem és que hi hagi una superposició d'administracions, una inflació d'administracions i que es creïn administracions noves sense que desapareguin prèviament administracions que en aquests moments ja funcionen, com és el cas dels consells comarcals. I em temo molt que el govern aparqui temporalment la llei de vegueries, no perquè no la vulgui fer, sinó perquè tal com la va fer el tripartit no és del seu agrat i per tant em temo molt que ens estiguin preparant una sorpresa per presentar-ne una altra ben aviat. En tot cas la nostra posició és aquesta, hi ha un excés d'administracions, això no garanteix l'eficàcia en absolut
del funcionament de la pròpia administració catalana, i el que nosaltres plantegem és una reducció, una eliminació d'administracions que se sobreposen, se solapen, i en cap cas estarem d'acord amb la creació d'administracions noves si no hi ha primer l'eliminació de les que en aquests moments ja existeixen. Sí, jo li volia preguntar si consideren des del Partit Popular que és urgent que s'ha de nomenar el nou director de l'Oficina Antifrau. Evidentment que l'oficina antifrau és necessària, evidentment que nosaltres entenem que el Parlament de Catalunya, doncs, amb el menor termini de temps possible, ha de procedir al nomenament del responsable. Òbviament és un fet que s'ha produït de manera sobtada i és molt recent, i per tant doncs, també s'ha d'entendre que hi ha d'haver-hi doncs, el temps necessari, però aquest temps al nostre entendre ha de ser el mínim imprescindible, i a més doncs, volem evidentment que aquest fet no endarrereixi cap dels treballs en curs que l'oficina té en aquests moments encomanada i els que puguin sorgir a partir d'aquest moment. Per tant, resposta evidentment que sí, i quan abans millor. Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins la propera.